Només tu, Europa, no t'has quedat antic, o cristianisme. L'europeu més modern és vostè, Papa Piu X. Tu que des de les finestres observes la vergonya que et reté d'entrar dins una església i confessar-te aquest matí. Llegeixes els prospectes, els catàlegs, els cartells que canten ben alt. Vet aquí la poesia aquest matí. I per la prosa tenim els diaris, els lliuraments de 25 cèntims plens d'aventures policíaques, retrats de grans homes i mil títols diversos. He vist aquest matí un bonic carrer el nom del qual he oblidat. Nou i net, de sol, ell era el Clarí. De dilluns al matí a dissabte al vespre, quatre vegades per dia hi passen els directors, els obrers i les velles mecanògrafes. Al matí, per tres vegades la sirena i gemega. Una campana rabiosa i lladra cap al migdia. Les inscripcions de les insígnies i de les muralles, les plaques, els avisos, a la manera de les cotorres grallaven. Estimo la gràcia d'aquest carrer industrial, situat a París, entre el carrer Aumont-Eville i l'Avinguda Terre. Estàs dret, davant del zinc d'un bar infame. Prens un cafè a 2 cèntims entre els infeliços. Ets la nit en un gran restaurant.